Avui, aquest diumenge, el tercer, és conegut pel diumenge Gaudete. Què és el que vol dir en això? Ens fa una invitació a viure amb alegria aquest temps que estem vivint. Fixem-nos què diu, què cantàvem quan començàvem l'Eucaristia. Dia, viviu sempre contents en el Senyor. Ho repeteixo, viviu contents. El Senyor és a prop. La insistència a viure contents serà la clau avui per entendre el fons de la litúrgia que ens demana que aprofundim el sentit de la nostra satisfacció, del nostre goig. Què és el que hem vist amb les lectures? Doncs, a poc ens hem anat trobant com els deixebles de Joan descobrien en Jesús aquell veritable deixeble que esperaven. Qui és Jesús? I Jesús els ensenya això que fa. Nosaltres esperem que Jesús transformi la nostra vida. Però vet aquí que aquesta espera ens demana un altre punt que ens deia avui la segona lectura. Com aquell pagès que després de treballar la terra espera tranquil·lament la benedicció de l'aigua perquè pugui transformar la seva vida, la seva terra, així també nosaltres hem de ser capaços de ser pacients per trobar veritablement el Senyor. Doncs bé, que aquest diumenge d'Advent ens ajudi cada dia més a aprofundir de veritat allò que nosaltres més hauríem de desitjar, que Jesús sigui ja l'Emmanuel, que sigui Déu amb nosaltres. Millor dit, que sigui amb nosaltres i en el cor de cadascú de nosaltres. Que així sigui.